Figuera és el nostre director artístic. És actor. Es va graduar en interpretació al Col·legi del Teatre de Barcelona i va completar la seva formació en cant i tècniques d'improvisació i de càmera sota la direcció de José Ángel Cerdaña, el sueco, Ramon Balàs i Mercè Lleixà. Ha format part de les companyies de teatre La Joventut de la Faràndula, La Crème de la Crème, Secret Crit i Teatre Blanc i Negre. Ha actuat, entre d'altres, sota la direcció de David Plana, Lluís Elias i Daniela De Becchi. És membre fundador de la companyia La Minimal. Amb les seves obres ha actuat a fires teatrals com la Fira de Tàrrega, Fringe Madrid, Temporada Alta i el Festival Grec. Des de l'any 2015 és el nostre director artístic. Senyor Toni Figuera, el faristol l'està esperant. Hola, bona tarda a tots, benvinguts, moltes gràcies per ser aquí. Bé, doncs un any més ens tornem a trobar en aquesta presentació de la Remansada. Enguany, com sempre, i com ja sabeu aquesta edició, sempre pretenem tenir novetats perquè la gent sempre tingui motivació i tingui ganes tant de venir a veure les coses que ja són un clàssic dins l'espectacle com aquelles novetats que podem oferir. En aquesta búsqueda que tenim encara de trobar l'espectacle rodó, de trobar l'espectacle perfecte, doncs aquest any podem comptar, entre d'altres novetats, amb escenografies noves, com deien abans també, recuperem la idea dels 3 escenaris i això es posa en 3 espais diferents. Seran espais diferents els que vam fer servir l'any passat i per tant tindrem escenografia nova perquè tindrem escenaris nous. És admirable la feina que fa tota aquesta gent de manera totalment altruista, només amb les ganes de fer un espectacle, d'explicar una història que els toca molt de prop, una història que és del seu poble o de la seva zona, perquè la gran també novetat d'aquest any és que ja no només la cosa es queda en Montornès, l'any passat vam fer la presentació a Vallromanes, aquest any aquí a Vilanova del Vallès, per tant el projecte segueix creixent, segueix emmarcant aquestes poblacions del Vallès Oriental. A nivell artístic us diré que tenim alguns arranjaments de cançons noves, també amb aquest neguit de trobar l'espectacle perfecte, com us deia abans. Veureu, la Remansada comença com una cosa que és totalment amateur, i sempre ho diem, jo vinc del teatre amateur, vaig començar a fer teatre quan tenia 6 anys a Sabadell, i és gràcies a això que avui estic professionalitzat i que això esdevé la meva feina, no? Però si no fos per aquesta gent, que només per les ganes de fer les coses i per l'amor a l'art en aquest sentit, sense ells no seria possible tot el que fem. És per això que una cosa que comença com un espectacle totalment amateur, a poc va passant per diferents graus de professionalització, no? Perquè m'entengueu, per exemple, si no fos perquè tenim una empresa de so al darrere que sonoritza tot, seria impossible fer, perquè nosaltres no tenim els coneixements, ni les eines, ni els mitjans. És a dir, en aquest sentit és en el que la Remansada seguirà, posant gent professional al servei de l'espectacle, perquè després tota la gent amateur que està, tota la gent del poble, ja no només de Montornès, sinó també dels pobles del voltant, puguin estar allà donant tot, tant el dia de la funció com en tots els mesos de preparació. Ben bé portem ja des del gener treballant, com cada any, en els nous assajos, en els nous números, remuntant també el que teníem fet l'any passat, i hi ha moltes ganes, estem a tocar, tot just 2 setmanes i mitja, amb molta emoció de tornar a fer la Remansada d'enguany. Com ha dit el president José Luis, us convidem a tots que el dia 26 de maig vingueu a Montornès, que gaudim de l'espectacle, que el fem créixer i llarga vida a la Remansada. Moltes gràcies.